Avui el comitè d'empresa de l'Hospital de Sant Pau ha començat el tancament a les 8 del matí. La setmana passada es va presentar en el ple del comitè d'empresa i el comitè d'empresa en ple es va adherir a aquest tancament. Demanem un dels punts és la paga de Nadal. Nosaltres som una fundació privada, no tenim que estar sotmesos al decret llei que va haver de la funció pública. Segon, demanem el cobrament el dia 31, com tot els anys s'ha fet. Últimament no estem cobrant els companys de Sant Pau el dia 31. I tot això també denunciem l'abús de retallades que hi ha indiscriminadament a l'Hospital de Sant Pau. Ho van començar amb una retallada del 5%, seguidament va haver-hi un expedient de regulació, seguidament va haver-hi reducció del menjador laboral, també va haver-hi reducció de l'ajut de fons social i així un sinfín de mesures que va haver-hi des de retallades. Les retallades aquí a l'Hospital de Sant Pau va haver-hi tancament de 84 llits a l'hospital, disminució de les intervencions quirúrgiques reducció de les intervencions quirúrgiques, radioteràpia, llistes d'esperes han incrementat moltíssim i ha sigut quantitat i quantitat de retallades que hi hagi.